Torra, Gavi, va! Thank you.
Deixeu. Perfecte, aquí. Bona! Xavi, Ali! I Ali, anirem suau. Poquet a poquet aquests passos. Poquet a poquet, perfecte. Ficarem molt bé els peus. Puja el mar. Fica un peu i l'altre. Mar, no hi ha pressa, poc a poc. Ali, pensem en genolls, pensem en estar ferma. Marc, a poc, dret, esquerra, amunt, suau tot, molt suau. Ali, porta aquí, este. Fem genoll, fiquem un peu i l'altre. Fem aleta. I sortim. Enganxat ara. Molt bé, Ali, fins genoll, sota l'estona.